Benvingudes al Contrainfo 117, estrenant el mes de maig i en plena primavera. Esperem que calenta si parlem de les mogudes al carrer, perquè ja sabeu que qui no es mou es queda allà on està. I com està la vaina? Pues està tot fatal. Iniciem el programa recordant-vos que ahir als carrers es recordava la lluita treballadora, ja sabeu, la working class. A les 6 de la tarda, Arc de Triomf va tenir lloc una manifestació llibertària feminista antiracista per l'alliberament animal en defensa de la terra i la llibertat de moviment, que feia el seu recorregut pels carrers de Ciutat Vella i que va comptar amb la participació de més d'un miler de persones. Durant la manifestació s'ha ocupat l'edifici de la llotja. I el col·lectiu Muhayam, que en àrab significa campament, feia una crida de suport davant la possibilitat de desallotjament a les hores posteriors. Aquest nou centre social ocupat vol servir d'espai per acollir a totes les persones refugiades. Barcelona ya tiene Freespot. Somos una asamblea abierta, formada por personas con distintos orígenes y sensibilidades, pero unidas bajo un objetivo común: crear una respuesta autoorganizada a las trabas a la libertad de movimiento que provocan las fronteras impuestas. Criticamos la violencia de la respuesta institucional, así como su inacción e hipocresía. El discurso humanitario oculta la historia de explotación colonial e invisibiliza la responsabilidad europea en las verdaderas causas que obligan a las personas a abandonar sus países de origen. Ante la gravedad de la situación actual, queremos buscar respuestas concretas a las posibles necesidades de las personas en tránsito y ofrecerles un lugar seguro en su ruta. Siguiendo el ejemplo de compañeras que en otros países ya se han organizado para liberar espacios con este fin, queremos ampliar y formar parte de esta red de iniciativas llamadas Free Spots, que, por todo el mundo, ofrecen apoyo a las personas migrantes de forma autónoma. Es por eso que hoy volvemos a llenar de vida este espacio, la Llotja, con la intención de crear este lugar de acogida y de lucha. No es casual el nombre que le damos a este Free Spot de Barcelona. La palabra Muhayam, que en árabe significa campamento, designa también la lucha y la resistencia contra la ocupación de las refugiadas de los pueblos palestinos, saharauis, kurdos y ahora también sirios. Queremos trabajar desde el empoderamiento mutuo, y no desde el asistencialismo ni el paternalismo, desde la solidaridad y no desde la caridad. Para ello, siendo conscientes de los privilegios de algunas de nosotras, consideramos básico hacer un trabajo continuo dentro del colectivo, abierto a todas, de concienciación y cuestionamiento del racismo interiorizado y relaciones de poder que nos atraviesan. Invitamos a todas a convertir el Muhayam en un espacio de encuentro y intercambio, donde compartir saberes y herramientas, abierto a propuestas y actividades provenientes de diferentes culturas para enriquecerlo, así como un lugar de lucha y de denuncia. Llamamos a la solidaridad y al apoyo de todas para defender este espacio. Estad alerta a nuestros canales de difusión, Twitter, Telegram y mail. Porque las fronteras contra las que luchamos no son solo físicas, sino que habitan en el interior de las ciudades, en el día a día, dentro de nosotras, por la libertad de movimiento, solidaridad y resistencia entre rebeldes. I els dies 25 i 26 d'abril, a la ciutat de la Injustícia, es va celebrar el darrer judici contra els veïns d'Esplugues de Llobregat oposats al projecte urbanístic del Pla Caufec Porta Barcelona, que des del 1991 volien urbanitzar Collserola. Després de que més de 70 persones hagin estat denunciades per més de 230 ocasions entre 2004 i 2009 per activitats en defensa de Collserola, el 2016 té lloc el darrer judici contra els veïns d'aquest municipi baix llobregatí. En aquest cas, són 8 persones acusades per la Fiscalia d'atemptat contra l'autoritat i desordres públics. Contrainfos va anar allà.
un grupo de apoyo que es de un plan, el plan Caufé, que parte de la montaña del Collserola, y entonces por una lucha que había en contra, hay un grupo que los querían meter a prisión, y entonces pues eran los juicios ayer y hoy, y entonces pues el grupo de suport hemos hecho aquí una concentración. Que avui hem tingut la segona sessió del judici a la gent de Caufec, de l'Immut de la Gàbia, i res, avui ja era els testimonis de la defensa i les conclusions i tot això. I preguntareu com ha anat? Bueno, sempre que pot anar un judici, no ho saps. O sigui, pinta bé i tot això. La coseta és que surts d'aquí amb la sensació de... aquest cop hem tingut sort perquè ens han jutjat. Ara amb la llei Mordassa i tota la pesca ja no passaríem ni per jutjats ni per un judici. Ara seria la policia local va fer un atestat i et claven multa d'administratives i te jodes. En aquest cas va ser fer un atestat, portar-lo a fiscalia i fiscalia ho porta a judici. Mal per mal, almenys hem tingut el dret de defensar-nos. Hem passat 7 anys esperant un judici, 7 anys veient com refloten un altre cop el pla Caufec, 7 anys aguantant la incertesa d'entrar o no entrar a Talego, però 7 anys de tenir tota la campanya d'Animuts a la Gàbia recolzant-nos i donant-nos cobertura i creient que, i fent-nos veure que la desobediència és legítima no fa 7 anys, sinó avui, demà i sempre, perquè per molt que les multes ara siguin administratives, per molt que la prepotència de policia local sigui fer atestats encaminats a certes persones i molt focalitzats, seguirem sent molts més dels que ells volen i diuen, i que la desobediència no és, i no és una propaganda de la CUP ni res, la desobediència és una manera de viure, com va ser a l'època d'insubmissió, com va ser a l'època d'insubmissió a les penes multa, i serà desobediència a la llei Mordassa, perquè si no ens ofeguen. I això. I feliços perquè s'ha acabat ja tot el procés. I el passat 30 d'abril, sobre el llosat gris de la plaça on un dia hi hagué el centre social ocupat i autogestionat La Hamsa, 20 anys després, protagonistes d'aquest centre social emblemàtic d'Hostafrancs es reuneixen per commemorar els 20 anys d'aquella gesta que canvià per sempre la vida social dels carrers de Sants i també les vides de tots els que vam formar part. L'AMSA Forever. Un petit homenatge a totes nosaltres, a totes les que d'una manera o altra varen participar d'aquella aposta política i vital que va significar el centre social ocupat i autogestionat AMSA. Ara fa més de 20 anys, quan un grupet de joves vàrem entrar per primera vegada a la fàbrica abandonada AMSA, ens vàrem trobar en un espai apocalíptic. Merda per tot arreu, naus destrossades, olor molt ranci i maquinària de ferro rovellat amb els banys amb el pas dels anys. Els més experimentats en l'ocupació d'immobles ens varen aconsellar deixar-ho córrer. Però nosaltres érem tossudes, molt tossudes. Així que vam decidir obrir un centre social aprofitant precisament aquells gegantins espais. Una gran nau, un edifici d'oficines i vivendes on obrir diferents espais. Ja veuríem després per què els faríem servir. De moment, tot era útil. I nosaltres ens sentíem imparables. Molta gent, moltes ganes, la certesa de que no teníem res a perdre i que tot estava per guanyar. Així que ens hi vam posar. L'ocupació de l'AMSA no va ser un bolet enmig del no-res. 2 setmanes abans s'havia ocupat el centre de Barcelona, el Cinema Princesa, que durant la seva existència va aconseguir obrir una potent escletxa antagonista al cor de la ciutat postolímpica. Objectiu neuràlgic de les institucions municipals i autonòmiques i dels seus megaprojectes urbanístics. En aquells moments, espais com el cine, l'AMSA, la Vaqueria, la Casa de la Muntanya, el Casal del Guinardó, l'Ateneu de Cornellà, aconseguien aglutinar multitud de persones i iniciatives que compartien el rebuig cap a una societat cada cop més adormida i atrapada en la pinça treball-consum. Així com la necessitat d'anar guanyant per nosaltres mateixes espais i projectes d'autonomia personal i col·lectiva, fora del control institucional i de les lògiques mercantilistes. Espais i projectes que qüestionaven models de vida i de relacions imposades i que ens permetien plantejar alternatives col·lectives a la mort en vida que representa el capitalisme. Per això ens vam dotar de les nostres pròpies eines d'actuació. La solidaritat activa i conseqüent amb les persones i les lluites afins, i en contraposició amb el silenci i la soledat que ens imposava el poder.
l'acció directa i la desobediència social en tant que manifestacions visibles, públiques i actives, d'uns discursos i unes pràctiques que fomentaven la transformació del model de relació de dominació. Tirar endavant el nostre projecte. 20 anys després, seguim sense creure en els mecanismes que el poder ens ofereix per a la crítica social i política, ja que aquestes normes de participació ciutadana de la democràcia representativa estan pensades per la integració institucional de les lluites socials, per humanitzar el capitalisme salvatge i la globalització econòmica. Avui, com ahir, el nostre espai segueix estant als barris, als carrers, als ateneus i centres socials, en la construcció d'una comunitat crítica, radical i horitzontal. Ahir, avui i sempre, l'AMSA no descansa. I per Sant Jordi, sortejant la gentada i alguna rosa punxeguda, corresponsals de Contrainfos exploren les novetats editorials de col·lectius amics per veure que la lectura també es fa en paper. I preguntem als nostres companys quines són les novetats. Ciutat Morta, crónica del 4F. Es una novedad de esta temporada, ¿no? Sí, bueno, lo presentamos el 4 de febrero del 2016, 10 años después del 4F. Ajá. Bueno, ¿crees que de alguna manera se recopila cómo fue el juicio, toda la trama, un poco...? Bueno, se recopila el juicio, se recopila experiencias tanto carcelarias como la experiencia de todo el caso de la Patri, que se suicidó, ¿no?, y del Rodrigo y del entorno, y también se recopila el contexto y se abre un espacio al final en el epílogo para otros casos. Ajá. Bueno, ¿quin llibre esteu presentant aquí? Fotomovimiento, ¿no? Sí, bueno, aquest llibre ja té un any. Sí. Va fer l'any passat, llavors el que era cobrir els 4 anys des del 15M fins a la sortida de la llei Mordaza. Ah. I és un recull de totes les lluites de Barcelona. De fotos dels moviments socials... Sí, de tots els moviments socials. Sí, sí. Molt bé, moltes gràcies. Vinga. Ya ves por qué, ¿no? Quina novetat hi ha de la directa aquest any? Bé, que aquest llibre és nou? O... Sí. Sí, el vam fer fa poc, és una recopilació de 12 entrevistes que havíem fet al llarg d'aquests 10 anys de veus de persones represaliades o d'advocades o de plataformes de solidaritat i de suport. Ahà, ostres. Sí, això està dins de la campanya. Uau. De... Molta informació, no? I no res, té un pòster també, i després ja la directa normal. Ja la exclusiva mundial. Sí. Molt bé. Fantàstic. Bueno, la directa està a tope aquí. Bueno, estem en una parada d'autor aquí a la Rambla. Quin llibre estan presentant aquest any? Pues este año la novedad sería Bandido Generoso, que es un cómic. Un libro de que va de... No va de los... ladrones estos de guante blanco que están con los políticos, no va de los empresarios, sino de los bandidos que la gente suele protegerlos, suele simpatizar con ellos. O sea, bandidos como quien dice que nunca roban al pobre, sino al rico y al poderoso, y que comparten el botín. El prólogo lo ha escrito Enric Durán desde la clandestinidad, y ahí explico un poco lo que es el bandidaje social. Bueno, ¿quin llibre estàs presentant tu, aquest any? Aquest llibre presento Llevadores Casolanes del segle XX, un recull d'entrevistes a diferents llevadores d'aquí de Catalunya,
i dues generacions, unes que van treballar després de la Guerra Civil i les altres que van fer-ho després del franquisme, i les seves experiències, les seves anècdotes, les seves vivències. És un llibre molt complet. Estem dins la parada de la Ciutat Invisible, potser la parada amb més gent de la Rambla. Quin llibre ens presenteu aquest any a la Ciutat Invisible? Doncs mira, us presentem una edició col·lectiva que han fet els companys de la Condiesel, que és han fet l'edició en català i l'edició en castellà de Anem Junts, Vamos Juntos, que ha sigut una edició col·lectiva feta a tota la producció de continguts a partir de les persones que van protagonitzar aquest episodi de vaga, i el Quique Tudela ha sigut la persona que s'ha encarregat de narrativitzar tot el que han anat explicant. És una edició molt currada, que a més ha sigut una mica un procés de consolidació d'aquesta col·lectivitat que va protagonitzar l'episodi de la Condiesel, i estem molt contents de que s'estengui el virus de la col·lectivitat al món editorial també. I el passat 24 d'abril es va presentar La Rimalleta, un espai de criança compartida a la Rimall, el nou centre social ocupat al barri de Poblesec. Veiem-ho. También para que conozca un poco el entorno. ¿Qué barrio, espacio, qué barrio estamos? Para el Poblesec. Bueno, y también una parte del Raval. Parte del Eixample, ¿no? Del Eixample, claro, estamos en paralel. Entonces estamos en la confluencia de tres barrios. En lo que es la Rimaya. Y bueno, dentro de la Rimaya, en el primer piso, estamos organizando un espacio de crianza. Y también, bueno, será un espacio familiar, un poco. Tendrá la parte lúdica seguramente también, de poder criar a nuestros hijos en grupo, como en tribu, digamos. Y bueno, hoy lo que hacemos es abrirlo un poco al barrio para que se conozca el proyecto y bueno, también para poder tejer alianzas y poder buscar el apoyo un poco de los vecinos. Lo que hicimos hasta ahora en el primer piso fue acondicionar un poco el espacio para los niños. Tienen acabados así que se consideran muy buenos, como por ejemplo un piso de mármol, pero claro, ellos están gateando igual algunos, entonces no es muy buena la superficie del mármol como para gatear, así que pusimos un poco de alfombra y estamos intentando adaptarlo para el uso de los niños. Mañana resuelve el juicio, sabrá si hay, bueno, habrá sentencias, sabrá qué pasará con el espacio. Y en relación a eso decidiremos un poco si nos quedamos aquí o igual tenemos que buscar otro sitio. Pero bueno, en todo caso, la voluntad de hacer el espacio de crianza está. Vale. I per acabar hem afegit un nou capítol sobre la jungla de calaix fet pels nostres companys de No Borders Barcelona. Incredible, and the whole of civilized Europe should be absolutely ashamed and appalled with themselves that we're bombing these people in the Middle East and they're trying to escape, and they come to Calais, there's nothing left except us volunteers that, quite honestly, we're getting quite tired. It's quite emotional. Many people are financially, we're spending all our money, and we shouldn't, and we're paying our governments taxes to bomb these countries. It's the same old story. It's the people with money and power that they can exercise it, and it's just ordinary people like us that suffer. And we hope about England or UK government take responsibility about my people, and not take responsibility about this dictator
Bashar Assad killed my people 5 years every day. At least take responsibility about these refugees, these families, these children, these women. Now here in the cold, in the Middle East, in the Middle Europe, and no one help, just volunteers from like us. I hope that from government in Europe and USA to do it more in Sudan. The government in France and UK just more money, not to help us, to help police, to help security, more security. For European people, I say they don't have much in their hand to do to people who is suffering from war, but I hope that they push their government to do something to help people in Sudan, because this president, it is really criminal, and we hope that one day he will charge by the law. This is only my center. We are responsible. Yeah. I fins aquí aquest Contrainfos en el mes de maig de 2016. Esperem donar-vos unes grans notícies. Doncs el Contrainfos i el col·lectiu de la tele.cat ens estem posant mans i mànigues en la recuperació de les ones de la TDT. Però no avancem els fets i espereu noves notícies. I no deixeu de col·laborar amb nosaltres enviant-vos notícies, col·laboracions o passant-vos els dilluns per l'Infoespai de la Plaça del Sol. A reveure!